José Deulofeu de Melmelades Artesanes Caiuc. Nosaltres vam començar fa poc temps i la idea de fer aquesta petita empresa va ser quan jo vaig començar a passejar per els voltants de Bellver. La idea era, em vaig trobar que anava pel bosc, pel camp, i em vaig trobar que hi havia moltíssimes mores. Les mores no es collia ningú. I a la meva parella jo li vaig comentar que com era això, no? Doncs a mi em va fer recordar una mica la meva infantesa amb la que nosaltres anàvem amb tota la família a buscar mores. Doncs va ser aquí com va iniciar la idea, l'empresa o el que li vulgueu dir, no? Vaig fer això, vaig començar a fer de conillets d'índies a la meva família i a partir d'aquí els meus amics. I els hi van començar a agradar molt, el qual vol dir que anava bé. A partir d'aquí ens vam plantejar fer i muntar una mica l'empresa. I això és el que ha donat ara, avui dia, el que és Melmelades Artesanes Caiuc. Tenim una bona varietat de melmelades que totes les fruites les collim a l'entorn del Baix Penedès. El qual ens permet tenir, sobretot, la fruita del temps, de la temporada. Nosaltres intentem que les melmelades siguin una mica diferents de les que pots trobar en el supermercat. El qual vol dir que la taronja amarga normalment ja no és taronja amarga, és una taronja amarga barrejada amb una mica de taronja normal, que també l'anem a buscar nosaltres. Podria ser, també tenim la taronja amarga amb gingebre, amb cardamom o amb garrofa, com la que jo tinc aquí. Que aquesta, sobretot, és denominació d'aquí del Baix Penedès, perquè en tenim moltes de garrofes, i una manera de fomentar-ho era intentar introduir-la a les nostres melmelades. El mateix que tenim aquesta, tenim també la de maduixa amb garrofes. Després hi ha el que és la de préssec, també intentem que sigui una mica diferent, li fiquem malvasia de Sitges, que és també de la zona. Podríem dir la de pera, també és de la zona. La del raïm, com no, és la més clara que tenim perquè és la de la zona que són païs de vinya. I aquesta també és una que no es fa gaire sovint. Nosaltres sempre intentem que sortir una mica de la norma. Cada fruita té la seva temporada i tot té un seguit, no? Una temporada que dura entre 4 o 5 setmanes perquè és el que dura la fruita madura, que intentem que sigui el més madura possible per intentar posar el menys possible de sucre, però el suficient perquè puguis dir que és melmelada. I hi ha un 70% de fruita, això és el més important. M'agradaria poder arribar a molta més gent, el que passa que no és tan fàcil com sembla, perquè quan tu has fet el teu producte, has treballat les teves hores i estàs aquí, ho has d'anar a vendre. Quan tu ho vens directament, tu te'n dones compte del que a la gent li agrada i et dona la seva opinió, i això serveix perquè tu puguis millorar la teva qualitat, perquè intentes que la qualitat de la melmelada sigui la millor possible. El que passa que quan hi ha d'haver un intermediari i un altre intermediari, arriba un moment en què tu quedes molt lluny del client i aleshores no saps què opina i què pensa. I una manera que jo penso que seria bo és que no hi hagi tants intermediaris, només hi hagi la botiga. Com feien quan érem petits, hi havia la botiga que tu anaves a comprar i en canvi d'aquesta manera seria com dient-ne les xarxes socials o un lloc determinat allà on tu puguis vendre la teva melmelada directament, sense intermediaris.